Benvinguts al Notícies. Els Mossos d'Esquadra han detingut el regidor de la CUP a Reus, Edgar Fernández. El jutge va emetre una ordre de cerca i captura contra ell després de negar-se a declarar en dues ocasions per una causa en la qual està investigat vinculada a les mobilitzacions de la tardor del 2019. Anem nosaltres fins als jutjats de Reus perquè allà hi tenim la nostra companya Laura Borràs. Laura, Edgar Fernández ja està en llibertat, ja ha sortit de les dependències? Sí, Anna, només una hora més tard de la seva detenció, Edgar Fernández ha sortit dels jutjats on l'esperaven un grup de companys i companyes de l'esquerra independentista. Com bé deies, el regidor de la CUP tenia un ordre de cerca i captura després de negar-se a declarar davant el jutge per diverses causes relacionades amb les mobilitzacions post-sentència de l'1 d'octubre. Segons expliquen des de la formació política, la detenció ha tingut lloc al casal Despertaferro després que el regidor tornés dels jutjats on ell havia estat citat ha declarat juntament amb dos companys més, dos encausats més, per les mobilitzacions del 23 de setembre en el marc de l'operació Judas. Precisament, Edgar Fernández era un dels citats a declarar aquest matí als jutjats de Reus per les manifestacions independentistes del 23 de setembre. Aquell dia es van detenir 7 persones acusades de preparar material per accions terroristes. Les protestes derivades d'aquell matí a Reus van comportar una investigació oberta per la Policia Nacional. Avui tenim a les mans les declaracions que va fer un policia nacional de la Brigada d'Informació, que eren els responsables d'aquesta causa, i a la seva declaració explica que ens identifiquen pel seguiment que ens fan a les xarxes socials i perquè som, literalment, personajes conocidos. Ser actiu a les xarxes socials o ser un personaje conocido encara no està perseguit, però, com venim denunciant des del principi, està perseguit quan la policia el que vol és castigar la gent que s'organitza i per denunciar injustícies, en aquest cas en clau independentista. El regidor de la CUP no ha entrat a declarar, com ja ha fet en altres ocasions. De fet, això és el que ha comportat l'ordre de cerca i captura que aquest dimarts ha acabat amb la seva detenció. Fernández expressa que seguiran lluitant contra la repressió i esmenta que tot forma part d'un muntatge dels cossos policials. Juntament amb el regidor de la CUP, també estaven citades a declarar dues persones més. Però finalment les citacions s'han ajornat perquè un dels lletrats dels encausats ha donat positiu en Covid. Dues de les 5 causes obertes al voltant dels fets de la tardor del 2019 fan referència a les mobilitzacions del 23 de setembre i la resta a les manifestacions post-sentència del referèndum per la independència del 2017 que es va fer pública el dia 14 d'octubre. En total, a Reus, hi ha una trentena de persones encausades. La detenció només ha durat una hora i ha servit perquè Edgar Fernández entrés als jutjats a declarar. Ella...